Cada dia, les botigues de Solsona obren i no saben el que es trobaran. Bé, doncs avui es trobaran amb mi i amb les meves entrevistes. Bé, hola a tots i a totes, estem aquí amb la Olga, la que porta la cotillaire. Aquesta botiga va ser escollida per Can Massana i ara li començarem a fer les preguntes. Com estàs? Molt bé. Doncs comencem. Vinga. Quants anys fa que la botiga està oberta? Doncs mira, aquest any, al setembre, va fer 70 anys. La van obrir els meus avis el 7 de setembre de 1949. Vale. 70 anys. D'acord. Quanta gent treballa a la botiga? Ara, actualment, som 3. La Floren, la Maribel i jo. Sempre heu sigut aquesta quantitat de gent? No, hi havia hagut més gent. I a l'estiu, per exemple, abans érem 4, i aquest estiu vam tenir una noia i l'any passat una altra. Vale. Sí. D'on ve el nom de la botiga? Bé, el nom de la botiga ve de que la meva iaia i la tia Antònia van començar fent cotilles, que és una peça de roba interior de fa molts anys que es posaven les dones, que era com un corset, com una faixa, que es posaven a la cintura per estilitzar-les, per fer-la una cintura més fina. I llavors s'estenyien amb unes cordes i això. I com que feien cotilles, van començar fent cotilles, va sortir el nom de la cotillaire. Perfecte. Quins productes veneu a la botiga? Bé, en venem diversos. Tenim tant home com dona. D'home doncs, tenim des de jaquetes, jerseis, pantalons, camises, mitjons i calçotets també amb home, i després amb tratges, i després amb dona doncs, també una mica de tot, jaquetes, jerseis, pantalons. Nosaltres som molt especialistes en texans. Texans toquem bastanta cosa, Vale. en texà. D'acord. Quin tipus de client tens? Més homes o més dones? Tenim una mica de tot. No t'ho sabria dir ara què més. És a dir, tenim de tot. Tenim homes, tenim dones. D'acord. Quina és l'època de l'any que vens més? A veure, potser la que es ven més és la per Nadal, l'època de Nadal. Bueno, es fan regals i la gent doncs, té potser una peça de roba que és per Cap d'Any, per l'arreglat, per Reis. Potser és de les èpoques que es ven més. Quina és la marca més venuda de totes les que tens? Dir-te'n una, a veure, en tinc diverses que es venen molt bé, però potser actualment, potser la marca Levi's, que també molta gent jove li ha entrat molt fort. També tinc Pepe Jeans, que també es ven molt bé. Amb dona també tinc Salsa, també tinc Levi's, Pepe, Surcana, que també es ven molt bé. N'hi ha diverses, dir-te una... Potser ara la que tira bastant bé és Levi's, en quant a jovent. Feu tratges a mida? No, a mida no, en tenim, però ja estan confeccionats. Val. Però sí que en tenim, sí. D'acord. Es continuen venent tantes camises com abans? A veure, es venen camises, es venen moltes camises, però potser per tendència s'està introduint molt el tema del polo i la samarreta. Però sí que es venen camises. Quan compres la roba per la botiga, la compres sobre catàleg o vas a les desfilades? No, a veure, les marques de roba... És a dir, nosaltres, per exemple, ara és la temporada d'hivern, tardor-hivern. Al mes de gener-febrer nosaltres comencem a mirar la col·lecció de l'any que ve de l'hivern. Llavors anem a les marques que tenen un showroom on tenen exposada tota la roba que tindran per l'any següent. Llavors tu vas allà, selecciones les peces que t'agraden, els colors que t'agraden, el tallatge que vols i fas ja com una compra. Tu compres allò i t'ho serveixen l'any següent. És a dir, representa que jo gener-febrer compraré l'hivern i m'ho serviran l'agost que ve. És a dir, comprem com un any abans. És a dir, quan acabi l'estiu, comprem lo de l'estiu que ve. Quan acabi l'hivern, comprem lo de l'hivern que ve. I tu vas allà i veus les mostres. Com tu ara vens a la botiga, doncs veus això. Es preparen les seves col·leccions i veus els colors, veus les talles que vols i fas la compra. I d'un any per l'altre. Vull dir que és difícil perquè, esclar, és a dir, al gener has de comprar per l'hivern següent quan no saps ben bé què acabaràs de vendre, gener, febrer, març, i no saps ben bé el que vendràs l'any que ve. Vull dir que a vegades és complicat. Sí. Ets més de pantalons o de faldilles? Potser més de pantalons. Sí, per què? Tenim faldilles, bueno, perquè potser és una prenda més portable. És a dir, jo venc més pantalons, tinc alguna faldilla, però de vendre's venc més pantalons, però quan veus al carrer també veus una faldilla potser te'l poses més en ocasions especials. A l'estiu també es ven més la faldilla, I el vestit, perquè és més una peça més... Però a l'hivern, mitja, flota... És més fàcil el pantaló, i abriga més. Vale. T'has plantejat mai vendre roba pels infants? Bueno, és un tema que no em desagrada, la roba de canalla. Si hagués d'obrir una quarta botiga potser seria de roba de canalla, però
ara mateix no tinc temps. Tinc suficient amb el que tinc. Però vull dir, no és un món que em desagradés, el tema de canalla. D'acord. Sí. Ara farem la pregunta de l'espectador, penjo una història a l'Instagram de Vilar_Produccions i demano què li preguntarien a la botiga que toqués. En aquest cas era la teva i la pregunta és la següent. Qui continuarà el negoci? Àngela Maria. Jo ara mateix no t'ho sabria dir. Tinc 2 nens, un de 13 i un de 15, i jo ara mateix no hi veig cap perspectiva, però no se sap mai. De moment que estudiïn, que es formin, i ja ho decidiran. No sé, és una cosa seva, jo no hi entraré. És la seva vida i ho han de decidir ells. No t'ho sé dir. Ara mateix no t'ho sé dir. Si haguessis de descriure la teva botiga amb una sola paraula, quina seria? Potser familiar. Per què? Familiar perquè potser pel tracte que tenim amb la gent així molt proper, la gent amb nosaltres amb ells. També potser familiar pel fet de que podem vestir des de l'avi fins al net, no? Tenim roba per gent més gran, per mitjana edat, per gent jove, per adolescents, per nanos de 12 i 13 anys. Doncs familiar doncs, potser perquè inclou tota la, quasi bé, tota la generació. Quina botiga t'agradaria que entrevistéssim el pròxim dia i per què? Bueno, potser, mira, potser Can Solvi, doncs perquè potser el Joan i la Teresa us poden fer una entrevista ben divertida i així sabrem una mica més de... perquè fa uns quants anys ja també que hi són i quan van començar també eren molt joves, quan van començar la botiga. Eren molt joves. D'acord. No sé, potser us explicaré a veure què. Doncs moltes gràcies per aquesta estona que hem passat aquí fent l'entrevista. Molt bé. I ens veiem la Gràcies a setmana que ve vosaltres. amb les pròximes entrevistes.